Actualment, afortunadament per als transsexuals, per les dones i homes transsexuals, s'està posant una mica de moda el seu tema, tot i que inclús entre el col·lectiu homosexual de gent gran, l'altre dia estava parlant amb una persona que no entenia res, estava parlant d'una persona gran d'edat i no entenia res, i comença a explicar el sexe i el gènere, sobretot quan entres en el gènere ja els trastoques perquè és un tema molt revolucionari per ells i no ho entenen. Dit això, els transsexuals afortunadament han tenir el seu moment de moda, les lesbianes també van tenir el seu moment de moda, però fins i tot en aquests moments de moda que tenen, la seva presència és mínima respecte a la dels gais, per exemple. L'altre dia l'Iñigo Lamarca, que és estic confonent el Raül Romeva d'Iniciativa, el candidat per al Parlament Europeu, explicava que la G de la LGTB era molt gran respecte a la B, respecte a la T, i és cert. Tenen un paper, per desgràcia, molt petit, i efectivament a Barcelona el tema de les lesbianes ara mateix a nosaltres estem preocupats perquè estan molt poc mobilitzades. N'hi ha moltes, són bastant visibles respecte a altres indrets, que et deia abans que Barcelona és molt oberta, però hi ha poca activitat, diguéssim, lèsbico-política.